tenir un tipasso. Si és que m'ha educat el puto patriarcat i amb vestits no encaixo. I mira, Emocionadíssima. La veritat és que transmet molt. Alan és el meu nom i ja està. De fet, ressona molt amb el tipus de teatre musical que jo he vist a l'Off-Broadway. Per un ocell que està tancat dins d'una gàbia. O sigui, perquè és bàsicament brutal, a nivell musical m'ha encantat. És molt vigent, és molt xul. Això ja està, jo vull volar, sento que s'acosta el seu final i això només ha començat. Emociona molt, la música és espectacular. Transmet una sensibilitat preciosa, sobretot a les cançons més emocionants. Com sempre he imaginat i sé que sempre he sigut jo. Mesura, anava passant al musical que a vegades tenia... O sigui, se'm posava la pell de gallina, molt més heavy. Brutal, espectacular. Massa bon, sou massa bons. Que sempre he sigut jo i cada cop millor.